Aquestes jornades s'emmarquen dintre un acord que reflexa la voluntat de col·laboració entre l'Ajuntament de Manlleu i Manlleu 4 per intentar convertir el nostre territori en un referent en el món 4.0. Faig 5 cèntims sobre el que és el Manlleu 4. El Manlleu 4 és una associació sense ànim de lucre que està formada bàsicament per industrials de Manlleu, empresaris i empreses, i, a més, amb l'Associació d'Empresaris de Manlleu, amb el qual tenim una força, jo diria, reflectim molt bé el que és el caràcter industrial de la zona. L'Ajuntament, evidentment, ens dona un suport importantíssim i estem també en una multinacional que també, en breu, s'incorporarà i formarà part de la societat. L'objectiu de Manlleu 4 només és, com a associació sense ànim de lucre, és intentar ajudar, acompanyar, escoltar, assessorar a tots els empresaris, aquelles persones que vulguin veure i saber com entrar en el món del 4.0. Això és molt important perquè potser hi ha molta... és una cosa que afecta les empreses. Realment, la millora de competitivitat que pot ser és tan important que val la pena fer-ho bé. Doncs què millor que donem un suport des d'un punt de vista empresarial amb gent que, evidentment, tenen un perfil que coneixen molt bé les tecnologies 4.0. I avui, ja agafant el fil del que anem a fer, aquesta tercera sessió que fem, l'hem titulat Impressió 3D o com fabricar una peça sense instal·lació de tecnologia mecànica. Per aquest titular, evidentment, direu, instal·lació de tecnologia mecànica. Què volem dir? El que volem expressar és que si avui dia les peces, els elements, els components sempre surten d'una fàbrica, i en una fàbrica, qualsevol cosa que hi hagi, evidentment, cal fer tecnologia mecànica, estem davant d'un moment en què realment això pot tenir no un canvi, però sí se li afegeix un complement important, que és que ja no fa falta aquesta tecnologia mecànica per fer segons quins tipus d'elements. I aquí és on entra la fabricació additiva. La fabricació additiva, el nostre expert avui us ho explicarà, però d'alguna manera cal expressar-ho clar, cal ser realistes, tocar de peus a terra, i això és el que sí que ens explicarà el ponent. Abans d'entrar en matèria, sí que ens farà unes paraules el representant de l'Ajuntament de Manlleu, evidentment, el regidor d'Indústria, en David Bosch. David, ja et veig per aquí. Endavant, tens la paraula. Què tal? Bona tarda a tots. Moltes gràcies una altra vegada a Manlleu 4 per aquesta iniciativa que han tingut. Nosaltres no podem fer menys ni que acompanyar-los i ajudar-los amb tota aquesta activitat que han emprès amb aquestes jornades que en faran bastantes. Jo vaig estar amb una al principi de tot, però n'hi ha previstes 7 o 8, em fa l'efecte. Avui parlar amb en Jaume. Efectivament, la indústria 4.0 i totes aquestes millores de processos de fabricació, processos de gestió, processos de manteniment, evidentment, és una fita que no és un futur, sinó que ha de ser un present. I Manlleu, doncs, l'Ajuntament i jo, si em permeteu, com a regidor d'Indústria, estem molt centrats a mirar de fer de Manlleu un City Lab, un lloc on passin coses i, a més, passen coses des del punt de vista de la tecnologia i que, a més, les nostres empreses els hi podem, d'alguna manera, ajudar-los, els podem ajudar a millorar els seus processos, a millorar la seva facturació, la seva relació amb els proveïdors i tot el que sigui millorar tecnològicament la seva activitat. Per això tenim una sort importantíssima, molt gran, que tenim aquesta associació de Manlleu 4 que ens empeny per fer tot això. Segurament com a Ajuntament segur que no ho sabríem fer i això és un orgull com a manlleuencs de tenir aquest esperit emprenedor que representa Manlleu 4. Jo només us volia donar la benvinguda formal, institucional. Aquí l'important és Manlleu 4, sou vosaltres que esteu presents aquí, és el ponent que es diu Àlex Garrido. Ens sona aquest nom, ens sona. Però, bueno, benvingut, Àlex. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Estarem atents a tot això.
I avui parlarem de la impressió 3D. A mi, com ho van dir en un principi, no m'ho creia. Dic, home, això deu ser una cosa de ciència-ficció, però em sembla que m'hauré de posar al dia perquè ni ciència molta, però ficció ja no tanta, no? I, per tant, segur que ens podrà donar exemples d'utilities, d'activitats, d'elements que es poden fabricar, o que ja s'estan fent ara, de fet. I bueno, doncs res més. Moltes gràcies a tots i que disfruteu d'aquesta exposició. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies. Bé, doncs ja entrem en matèria. Com ja ha dit el David, el ponent d'avui és l'Àlex Garrido. L'Àlex és enginyer de formació i l'Àlex ha adquirit una experiència molt important en aquesta tecnologia, la impressió 3D o fabricació additiva. L'Àlex ha pogut experimentar tant amb equips d'altes prestacions com amb màquines més bàsiques al llarg de bastants anys ja, tot i la seva joventut, i ha participat en projectes per a empreses i fins i tot coneix bé també els àmbits dels makers, que és també una cosa que des d'aquí al Lab també el volem mirar, en què necessitem saber aquesta línia de vida, d'actitud dels makers i els Fab Labs, com es pot també, mica en mica, afavorir. La visió que ens aportarà l'Àlex no està condicionada per cap marca o cap tecnologia i per això ens posarà els peus a terra i ens parlarà de tecnologia, els equips i les seves pròpies experiències. Àlex, endavant, quan vulguis, i gràcies per estar amb nosaltres. Endavant, passo la paraula. Vale, d'acord. Bueno, una petita introducció. Bona tarda, jo soc Àlex Garrido, sí, el nom us sonarà, però soc un altre. En primer lloc, donar gràcies a l'organització perquè estic bastant content de poder donar-vos o explicar-vos el meu parer sobre aquest tema de la fabricació additiva. I en aquesta sessió us vinc a presentar una mica tot aquest fenomen de la impressió 3D i quines opcions i possibilitats pot donar a la vostra empresa. I estem parlant ara mateix d'un món molt i molt extens que està en constant creixement. A mi em fa l'efecte que hi ha una cursa d'entre marques, algunes molt conegudes, altres no tant, altres completament desconegudes, en fer créixer tot aquest món. Un món que jo trobo molt atractiu, molt bonic, de fet crida bastant l'atenció. I, com dèieu, m'agradaria donar una visió bastant realista de la situació aquesta de la impressió 3D, perquè t'ho venen com algo sense límits i ara, avui en dia, sí que en té de límits. També remarcar que considero que en aquesta xerrada em quedaré molt i molt curt, però que qualsevol dubte ja sabeu que podeu preguntar. Si voleu que ampliï qualsevol tema, només ho heu de preguntar via WhatsApp i igualment, si us poseu en contacte amb l'organització durant els propers dies i les preguntes que em facin arribar les resoldré encantat. Suposo que no hi ha cap problema, no? Llavors, he preparat una petita presentació y vamos a ello. Compartiré la pantalla. Àlex, faig només un comentari de que si tothom ja coneix el Zoom, que tindrà molt millor si poden posar la vista de l'Ablante, llavors tindrà pantalla completa. Vale. Doncs bé, el tema aquest, primer em presento. Jo m'he hagut de definir com a enginyer de producte o dissenyador industrial. Hi ha gent que m'ha definit com enginyer de concepte, però jo em sentia com Dalí, no sabia exactament què acabava de ser, però anem al torró, que és novembre i igual cau a prop. Què és exactament això de la fabricació additiva? Primer de tot, sé que és molt atractiu, però el terme d'impressió 3D sempre he trobat una mica erroni comparat amb fabricació additiva. La impressió 3D sona com a una cosa que li donis a un botó i et creï un objecte i així tan fàcilment. No, hem de parlar sempre de màquines de fabricació additiva. És veritat que està molt extès la impressió 3D i té molta publicitat, però per mi és una mica erroni. Anem a la definició. Què és exactament? La creació d'un objecte tridimensional que serà creat per la superposició de capes. Fantàstic. Això és la definició de Wikipedia. Jo, particularment, afegiria el fet que la màquina anirà afegint o solidificant o conglomerant material capa a capa. Això del capa a capa és important. Anem a un cas una mica pràctic, a veure si es pot entendre d'una manera més lògica.
Aquest cargol, això és un cargol modelat, d'acord? Està fet amb un software CAD, l'he renderitzat per fer-me el guai, perquè realment no calia, i com entendrà aquest tipus de màquines, com entendran que han de crear aquesta peça? Ells, al separar, o sigui, la màquina rebrà la informació que ho ha de separar per capes. Aquestes aniran superposant una a una, de baix a dalt, i és important aquest concepte perquè cada capa superior, per exemple, la capa número 10, necessita de totes les inferiors per tenir un sostén, com si diguéssim. I la primera capa es sostendrà en el llit de la impressora, que s'acostuma a dir així. Per exemple, una mesura, la distància entre capes, una mesura a la que jo estic imprimint, en les màquines que es consideren que són menys precises, és 0,20 o 0,15 mil·límetres. Què vol dir? Que si aquest cargol, que fa molt més, fes 10 centímetres d'alt, estaríem parlant d'unes 500 capes. Quan hagi acabat de superposar aquestes 500 capes, tens la teva peça feta. Cicle de fabricació, és molt fàcil. Primer, el modelatge, que es fa a partir d'un software CAD, que és més que conegut, que existeixen i funcionen de meravella. Però hi ha altres alternatives, com hi ha pàgines web on tu et pots descarregar objectes que et puguin anar bé ja inclús a nivell industrial. O si un proveïdor teu et diu, mira, tu li dius tu que m'ha fallat això i el proveïdor està molt lluny i diu, mira, t'envio l'arxiu en 3D i tu ja t'espaviles. Tinguis màquina o no, et pots espavilar amb l'arxiu per tenir-lo. I també aquí podríem tenir, o sigui, et pots saltar en certa manera tota aquesta part si tens un escàner 3D. El que passa és que també ja és un món a part i ja se'n podria fer una altra presentació d'això. I això passarà per un software que és el laminador. Aquest laminador, que es coneix com a slicer, però en certa manera em fa molta ràbia utilitzar paraules en anglès quan existeixen en català. Per tant, un laminador està bé. És un software que el que fa és... Aquí és on podràs triar tots els paràmetres de la impressió. Aquest laminador el que farà és importar-se el seu arxiu CAD i passar-ho a un idioma que la teva impressora entengui. I finalment, la impressora. Què passa? Que tu podràs estar de cervesa amb els amics i aquestes impressores aniran treballant per tu. Això és una cosa important, saber que poden treballar en paral·lel a tu, que no has d'estar pendent. Molt bé, seguim endavant. He de fer obligatòriament un petit repàs a les tecnologies de fabricació additiva. N'hi ha un munt, d'acord? Jo n'he trobat 10 i segur que me'n deixo alguna. Però he agafat les més importants o les que més ara mateix tenen pes al mercat i que poden ser més útils a la indústria, òbviament. Està la estereolitografia, superdifícil de dir, es coneix per SLA. Hi ha una altra que és la per sinterització selectiva per làser. Aquesta està molt potent ara mateix. Per injecció, que també està molt potent, i per deposició de material fos, que es coneixen per FDM i són les més famoses. La estereolitografia, ho miraré d'explicar-ho ràpid perquè no em vull perdre amb els tipus. Es tracta d'una llum ultravioleta, un làser, que impacta contra una resina que és fotosensible. I d'aquesta manera es solidifica la peça i al final de tot acabes tenint el teu material. Tinc un petit vídeo perquè explicat així, m'està escoltant com ho explicar i no ho entenc ni jo i per tant prefereixo ficar un petit vídeo que ho expliquen superbé. Ui, que tenen música i tot molt bé. Faré treure aquí. Aquí és molt ràpid. El primer que t'expliquen és això, que es separa per capes. Amb totes les impressions 3D es separa per capes a dia d'avui. Superimportant que ho acabo de veure, que aquest vídeo l'ha fet 3D Systems, que és una empresa bastant famosa en aquest món i pionera. Van ser els inventors del 3D als anys 80. O sigui, estem parlant d'alguna que és bastant antic i que s'utilitza des de fa anys en temes d'odontologia, per exemple. I aquests van ser els pioners, o sigui, el vídeo té fonament, com si diguéssim. I aquí exactament tindríem el làser, la plataforma on es construirà la peça, un dipòsit ple de resina, que és l'únic que pot imprimir aquest tipus de tecnologia, resines,
I el recoater és algo així com un ganivet que el que fa és emportar-se impureses i preparar o aplanar una mica la resina per tal que es pugui solidificar la següent capa. Això és bastant ràpid. Veurem com va baixant la plataforma, el làser va secant la peça i, si tirem endavant, sempre està secant la capa que està més amunt. Per això, sempre capa a capa, capa a capa. Si algú vull que es quedi el cap aquí, és capa a capa. Perquè t'ajuda molt a entendre molt com després es fabriquen les coses i com has de dissenyar alguna cosa que sigui imprimible. I et treu la peça, fantàstic, meravellós. I aquí t'ensenyen les instal·lacions, però no les volem veure ara mateix. Com comentàvem, aquí aquesta tecnologia només imprimeix resines. És veritat que estan intentant, o ho estan aconseguint, resines, estan intentant barrejar-les amb coses perquè siguin fotosensibles i que donin propietats semblants a un plàstic, semblants a diferents tipus de poliamides, semblants a metall. Però, com que és una tecnologia que jo l'he vist, l'he utilitzat, però tampoc gaire. I vaig parlar per preparar això amb una persona que considero que és experta i de primeres ja em va dir que el material és fràgil i mai arribarà al nivell de les altres tecnologies. Com a pros i contres, ràpid. Molt bons acabats i molta precisió. Si utilitzen odontologia tothom vol tenir les dents perfectes, entenc que ha de ser al mil·límetre. Impermeabilitat, l'he trobat un pro bastant important, depèn de l'aplicació. I peces isotròpiques, això jo ho trobo importantíssim, ho he posat a tot arreu, perquè el fet d'imprimir alguna cosa i saber que en tots els seus eixos, si li apliques uns esforços, tindrà les mateixes reaccions, si fos simètric, és superimportant per avaluar si anirà bé pel teu projecte o no. Material fràgil, ja ho hem dit, postprocés, aquesta persona experta em va dir que és molt engorrós el postprocés perquè has de fer un curat, un postcurat, unes coses que no li agraden fer a ningú, que preferirien que no estiguessin, però en aquesta tecnologia ho has de fer perquè quedi un bon producte. I temps d'impressió elevat. Això, en el plaç d'entrega, serà un contra, però si realment no has d'estar pendent, jo no ho veig tan negatiu. Però ho he posat com a contra perquè em va insistir bastant i si ell ho va trobar tan important, ho posem. Sinterització selectiva per làser, SLS. És el mateix, l'únic que, així una definició ràpida que s'entengui, igual que l'anterior, l'únic que en comptes de làser, porta un làser més potent i en comptes de resina porta pols termoplàstic. Això ja és molt més interessant. Per què? Estem traient materials com el PA12, PA11 poliamides, nylons, el PEK, aquest que és un termoplàstic d'alt rendiment que es veu que, opinen molt bé. Jo no he vist cap peça impresa amb ella, però opinen molt bé de com està funcionant. Aquesta tecnologia té pros i contres també, alta qualitat també i precisió, peces isotròpiques, no suports. Això, els suports és un tema que també es podria fer una altra xerrada, però com a pro és que si no poses suports, el teu postprocés acaba sent mínim, acaba sent gairebé tirant a zero. Per contres, màquines bastant cares i necessites d'instal·lació i operaris. Normalment, quan imprimeixes amb aquestes màquines es desprenen gasos tòxics i realment has de tenir una bona ventilació i el fabricant ja et diu unes premisses de com i on ho has de tenir. Per la qual cosa, la cosa ja no fa tanta gràcia quan has d'ampliar la teva empresa, com si diguéssim. D'aquesta tecnologia han derivat un altre tipus de tecnologia, però que és el mateix. Què passa si aquesta pols, que quan es creu amb el làser es solidifica, és pols metàl·lica? Doncs que es poden treure materials, com es pot veure ara actualment, es poden treure materials com alumini, acer inoxidable, titani. Això ja mola molt més que les resines anteriors. Per tant, és més car, però òbviament també dona els seus fruits. I com a pioner, aquests de 3D Systems, una marca com EOS, que també és bastant famosa, estan molt volcats en això i estan fent coses bastant guais. Anem a la següent. Per injecció. Jo vaig estar treballant en un projecte HP durant molt temps, bastant temps, i vaig poder experimentar molt amb aquestes màquines i tornem a fer una explicació que s'entengui una mica. Igual que abans teníem pols que es barrejava amb llum ultravioleta, amb un làser, i es solidificava, doncs ara serà el mateix. Pols, però en comptes de làser, tinta. Llavors, aquesta tinta és un conglomerant que el que fa és convertir-ho en sòlid. Fantàstic. Materials també molt guais. PA12, PA11, poliamides, que donen donen unes propietats bastant bones
i fiables a l'hora de fer peces de plàstic. TPU, TPA, per si vols fer materials flexibles, polipropilè. Hi ha una gran gamma i poso els suspensius perquè igual demà en surt un altre. Per això no he volgut tancar-ho. I aquests també tenen, això es diu per injecció en base de llit de sorra, perquè per injecció n'hi ha bastants. Però si en comptes de sorra és pols metàl·lica, tachant, ara no sé si ha sortit ja o està a punt de sortir, sé que han tret com un prototip d'una de les màquines, HP ha tret una que pot imprimir acer inoxidable. Llavors ja estem anant cap a un camí que cap a la indústria és molt més atractiu. Pros i contres molt semblants a l'anterior, a l'SLS. Alta qualitat i precisió, peces isotròpiques, res de suports i màquines molt cares, com no podia ser d'altra manera, i necessitats d'instal·lació i possiblement d'operaris. Això engorroneja molt les coses, però ja us he portat solucions com per poder utilitzar aquestes impressores sense tenir que contractar operaris ni gastar-te cents de milions d'euros, i no estic exagerant, cents de milions d'euros per tenir una màquina, d'acord? I per últim, l'últim tipus, les per deposició de material fos. Aquestes són les més famoses, tothom les ha vist, són les que més estan tirant, segurament pel preu, i es coneixen com FDM, que és fundició de material. No, ve de l'anglès, és... Espera, ho tenia per aquí apuntat. Fused Deposition Modeling. Fantàstic, ve de l'anglès, però realment queda molt bé. Fundició de material. Bé, ara a partir d'ara direm que ve del català. Materials. Hi ha una gran varietat de materials, però tenen bastantes limitacions. Els més famosos aquí són PLA i ABS, que són un tipus de plàstics. El PLA és un material de dubtosa qualitat, però que si tries bé per quan utilitzar-lo, funciona molt bé. Al igual que les resines, han insistit molt en fer PLA barrejat amb fibres, PLA barrejat amb no sé què per aconseguir rendiments semblants a el que pugui ser un alumini, un coure, però està lluny de ser això. Després hi ha materials també flexibles i realment hi ha una infinitat. La gent s'està abocant moltíssim per poder arribar a fer això. Sí que he vist que els més pioners, les màquines més cares, ja estan traient acer inoxidable, coure i també materials fibrosos, introdueixen fibres en bases segurament de PLA, de fibra de carbono, de Kevlar i de fibra de vidre, que també comença a molar. Per altra banda, pros i contres, màquines barates, poc manteniment i poc postprocés. El postprocés que pots tenir és de 3 o 4 suports, però és algo bastant útil, versàtil i funciona bastant bé. Importantíssim, peces anisotròpiques és un problema, realment és un problema, no diré que és una gran avantatge, però el que passa és que si en tens una mica o et deixes assessorar per algú que sabrà com funcionarà en funció a la utilitat que tingui aquella peça, no hauries de tenir cap problema. I baixa precisió. O sigui, aquestes màquines pots arribar a tenir moltíssima precisió, moltíssima. El que passa és que comparat amb les altres, realment és la que menys. Però jo crec que ara estava fent un error de micres, de molt poques micres. Llavors és com, realment la precisió és baixa, però sempre les altres estaran per davant. Millores segons el preu. El que busco amb això és, si algú em fa la pregunta de i si em gasto moltes peles, què guanyo? Aquí anem. Jo ho he dividit en tres apartats. Un és control de variables. Tots sabem que si tu vols reproduir una peça de la mateixa qualitat que una anterior, has de tenir les variables molt controlades. Què vol dir això? Que si tu et gastes diners en una impressora, possiblement pot ser que tingui tancament o no, perquè hi ha moltes que van a l'aire. Quan tenen tancament, ja tens controlades les variables de corrents d'aire i refredaments inesperats que poden ser molt perjudicials a la qualitat de la peça final. També calibració del llit, de la part més baixa, automàtica. Això, si ho fa una màquina, ho farà molt millor que tu enroscant o desenroscant un cargol, que és com es fa, que és una mica cutre, però és així. Si té un nigròmetre, perquè és molt important medir al igual que un termòmetre, medir la temperatura i la humitat de dins de la càmera serà un reflexe de lo bé que anirà o lo bé que et quedarà la peça al final.
Una altra de les millores segons el preu, augment de les possibilitats d'imprimir. En què em baso amb això? Quan tu et compres una impressora més cara i té un extrusor, que és per on surt el plàstic, i a aquest extrusor li poden entrar dos materials diferents, tu pots barrejar-los, tu ja pots barrejar com si haguéssim diferents materials a la mateixa peça. Molt interessant. Jo no ho he posat molt en pràctica perquè mai ho he necessitat, però sí que funciona, sí que en tinc una que me'n barreja i mira, si algun cop cau, doncs ho utilitzaré. O un doble extrusor, o filtre o no filtre. És important també, depèn de quin material imprimeixis, també desprèn gasos tòxics i el fet que tingui un filtre de carbono fa que tu puguis tenir-lo al costat del teu ordinador o inclús a casa teva i imprimir materials tòxics com l'ABS, que és molt famós i és tòxic, i que no tinguis cap problema. Vas canviant el filtre un cop l'any, em sembla que és, i si a sobre porta un ventilador que força l'aire un cop s'acaba la impressió perquè tot se'n vagi al filtre, fantàstic. I després un tema d'automatitzacions i comoditat, que seria més si la màquina té wifi, així no has d'anar tu amb la targeta a posar-la. Un altre cop jo trauria el punt de la calibració automàtica del llit o no. Per què? Perquè a pesar que controles la variable, que és fantàstic, hi ha una part de comoditat que tu fa allà sola i no hi ha cap problema, i a més tu fa cada cop que imprimeix. Fantàstic, també. O que el firmware s'actualitzi sol també seria alguna cosa d'automatitzacions i comoditat. Hi ha alguna molt important que jo m'he trobat i d'una màquina cara a una barata, jo tinc màquines cares i barates, llavors d'una cara a una barata és, mira, us puc posar un exemple. Durant tot aquest moviment que va haver-hi del Covid-19, el moviment maker aquest que ens dedicàvem a proveir hospitals de materials que faltaven, jo tenia 5 impressores i les tenia les 5 imprimint i em van patar 2 amb un dia de diferència. Una d'elles molt barata, l'altra molt cara. Són semblants, de prestacions. Doncs em van patar pel mateix. La que jo havia pagat de més, i bastant de més, com 4 o 5 vegades de més, el dia següent, des d'Àustria, ja m'havien enviat la peça de recanvi amb un manual de com canviar-ho. Ho vaig canviar rapidíssim, molt fàcil. En canvi, l'altra va ser un show. Va ser un show de tal manera que crec no, encara la tinc parada. Vull dir, és tan difícil aconseguir el cable, és tan difícil que aquells diners els vaig pagar encantats, perquè no he parat d'imprimir amb aquesta i l'altra ja la tinc com quasi abandonada. Bé, l'he substituït per una com amb la que em va anar tot bé, no? Bé, això, el suport tècnic, jo és una cosa que ho tindria molt al cap perquè hi ha diferents tipus de persones, però si tu tens una empresa, si tens una indústria i el que vols és treure una peça ràpid i una solució, l'últim que pots estar és jugant amb els cables, hardware, a veure si funciona com Déu mana i a veure si... No, això jo crec que ha de passar per la gent que es dedica a això i no a una empresa en concret. Anem a casos d'èxit. Parlo de casos d'èxit meus, he triat uns quants per a veure si puc reflectir alguna conclusió. Això és una col·laboració amb una empresa que es diu Anchor, que em regalen samarretes i tot. No, que realment és una empresa d'arts gràfiques que el que fem és, amb la meva participació hem començat a fer coses d'expositors, estructures relacionades amb el màrqueting, però hem fet un bon matrimoni en tot això. En poder oferir coses més de producte i no tant d'estampació. Llavors, aquí ens havien demanat poder posar un casc amb la informació darrere. Aquest prototip és realment el primer prototip que ho vam fer. Realment no és el producte final, però el concepte era aquest. Què ens van demanar? La premissa. Un dispositiu que es veiés tota la informació darrere i que tingués al cap un cap de maniquí, que en tinc aquí algun, que fos fàcil de posar i treure i que es pogués rotar de tal manera que tothom pogués veure el casco per darrere, per davant. Molt bé, què va passar? Que tothom va plantejar... Aquest és un cas d'èxit, jo crec, bastant clar. Al final era com un concurs, tothom va plantejar la seva solució amb un cargol, posar, treure així. Aquí vam arribar a la conclusió que la millor solució era posar un imant molt potent enganxat al cap, perquè de tal manera que no caigués a sobre de ningú, l'imant és de 80 quilos, i en canvi es pogués treure, es pogués rotar sense problemes. Tot això era de xapa de ferro, que això no té cap misteri, aniria enganxat a una paret de lames, i ara anem a veure la peça que agafaria l'imant i l'enganxaria al cap.
Aquesta peça, aquest imant es podia enganxar amb epoxi, es podia enganxar de mil maneres, però d'una manera fiable, que nosaltres estiguéssim tranquils, que no cauria així, aquesta és la peça. Òbviament, una de les primeres conclusions que es pot treure d'això, si aquesta peça, o sigui, quan el 3D surt una mica a compte? Quan no és possible fabricar-ho amb xapa. Et dona la solució, per exemple, et dona una solució, no és possible fabricar-ho amb xapa. S'ha de mecanitzar, cosa caríssima. En fusta no ho faràs perquè realment també l'has de mecanitzar i acaba sent algo car. Doncs això va ser una producció de, no sé si van ser 100, 200, i que va funcionar fantàstic. Això van enganxat aquí sota, amb l'imant que no es veia i no hi ha hagut absolutament cap problema. Llavors, la conclusió que he tret d'aquí és que incorporar una peça com a solució en la part d'un producte pot ser un èxit. Realment, si és un producte estàndard que em vendràs 2 milions a l'any, jo no posaria, buscaria una alternativa i ja ho dissenyaria diferent. Però en aquest cas, que anaven a ser 100, 200 i en el seu defecte 1.000, tant de bo, però no va ser, doncs fantàstic. Anem a un altre cas d'èxit, també particular meu. És que no puc parlar tampoc de casos de si s'ha imprès un cors, he de parlar de coses que més o menys conec i aquí vinc. Aquest és una col·laboració amb una empresa que es diu Alterity, que fan bateries. Estan molt ficats tot aquest tema de bateries, ara que el moviment elèctric està molt de moda. I aquest van fer un projecte amb SEAT i van treure aquest prototip de car elèctric, que va anar a una competició, i aquí porta una bateria i a l'altre cantó porta una altra. Òbviament, tornem a veure que la caixa està feta amb xapa. Per què? Perquè era més barat, perquè rendia, perquè era fàcil i perquè no hi havia cap problema de fer-ho amb xapa. En aquest moment, si ho haguéssim pensat en fer-ho en 3D, hagués sigut un error, i jo ja els hagués dit. Però aquí, les tapes aquestes, que eren 4 diferents, amb diferents obertures pels connectors que anirien a dintre. Tot això, realment, tinc la peça aquí, anem a mirar una mica quina forma té. Si algú troba la manera de dir-me que hi havia una tecnologia més ràpida, més fàcil, més barata que fer això, que mira que t'ho sortint aquí, i que les 4 eren diferents, doncs que m'ho digui, sisplau. Llavors, la conclusió que trauria d'aquest cas és realment per prototipatge, perquè això al final és un prototip. Realment van haver de repetir cada etapa 4 vegades per diferents disposicions on anirien els connectors i com aniria distribuït i no va haver-hi cap problema, va ser fantàstic. I ho trobo un cas d'èxit d'una solució bastant bona. Per altra banda, amb aquests d'Anchor també vam fer una proposta per a aquesta marca d'esquís, pàdel i aquestes coses que fan, i snow i tenis. Això, ens van demanar un expositor d'ulleres que fos barat, perquè clar, sempre és una de les condicions que sempre posen, que sigui barat, saps? Molt bé, el vam fer amb cartró, fantàstic, amb les premisses que ens van demanar, genial. Li vam ensenyar això al proveïdor. I ens va dir, sí, és fantàstic, molt barat, és just el que necessitàvem, però això estarà al mostrador d'una botiga i és molt fàcil que robin ulleres. Això va ser com una adaptació de després. Un cop ja estava tot pressupostat i tot fantàstic. Llavors vam dissenyar, després de donar moltes voltes i de pensar en moltes alternatives, perquè això del 3D ha de quedar clar que és una eina més. No us obsessioneu amb el 3D com que és la gran revolució del món, perquè he vist gent que s'obsessiona que s'ha de fer tot en 3D i és una cagada. Hi ha maneres de fer-ho normalment més barates i més assequibles. Però en aquest cas sí que es va donar el cas que sortia a compte i vam fer un dispositiu que aniria d'aquí fins aquí, lligat amb cargols i el que feia això era que no es pogués trencar o era difícil de trencar i que guanyessis 30 segons en què algú pogués robar unes ulleres i això és temps suficient, a més del soroll que fa. Crec que s'entén el funcionament. Pensava que les ulleres ja no tornaven. Pim-pim, el cargol. El 3D acostuma a ser molt amic dels cargols, ja us ho dic. Tornem-hi. Doncs això va ser un cas d'èxit també. El que passa, jo com a conclusió el que havia tret és que una modificació a un últim moment i per arreglar un projecte pot ser una eina molt útil. En un altre cas, que no l'he portat perquè no tenia documentació gràfica, però a un proveïdor li vam evitar
gastar-se 20.000 euros en unes coses que havia fabricat gràcies a una adaptació feta en 3D i pel preu de 2.000 es va evitar gastar-se aquests 20.000 de repetir tot aquell producte que havia fet i doncs, ve a ser el mateix. Finalment, aquí hi ha he volgut reflectir una altra conclusió, que és també estic col·laborant, i això és ara mateix, amb una empresa de fons industrials i una de les coses que estem dissenyant i millorant és aquest forn d'aquí. Aquí hi ha unes portes que es poden obrir mitjançant un carregador, que el que fa és empènyer, i després aquí havíem pensat en posar unes manetes perquè es pogués obrir de manera manual. Per què? Perquè aquests forns estan molt calentets per dins i ningú li agradaria ficar la mà per empènyer la porta. On està el 3D aquí? Que pot semblar una mica estrany. Molt bé. Aquí, en aquesta part d'aquí, que és on volem posar les manetes, a dintre hi ha una sèrie de cables, conductes, on el CAD queda molt clar, però a vegades costa d'entendre trobar una solució al respecte. Què vam fer? Reproduir una de les cel·les en 3D, mirar de muntar exactament com estaven les coses o quines idees o alternatives podíem tenir i entre 5-10 persones, que uns quants d'ells eren operaris, que al final són els que han de ficar la mà amb el tornavís i que tenen més experiència d'aquestes coses, que a vegades són més enginyers que els enginyers, saps què vull dir? I és una activitat bastant guai, que així tothom és partícip d'aquestes coses. Doncs mira, gràcies a reproduir-ho, ens van poder donar una visió i arreglar certes coses que ens ha fet trobar una solució final que, a més, la idea no ha vingut nostra, ha vingut d'un operari. O sigui, fantàstic poder arribar a reproduir alguna cosa que després serà beneficiós. Altres casos. Amb l'organització havia parlat que jo podia reflectir casos de fracàs, de quan no havia anat bé. El que passa és que jo no he tingut casos de fracàs perquè sóc perfecte. No. Perquè quan tu veus que el 3D ja no és una solució possible, ja no t'hi fiques. Ja no és una cosa que ho tinguis en compte, ja no ho tires endavant. No sé com veig el temps, és igual. I porto altres casos on es veu que no ha sigut adient. Estic col·laborant en un projecte d'un dispositiu submarí que la nostra idea és sense ànim de lucre per tal d'ajudar els oceans i els mars a reproduir una espècie. Això, la nostra idea era fer el dispositiu en 3D, cridar el Moviment Maker perquè hi ha moltíssima gent a casa que té una impressora i es volca, com es va veure durant el confinament amb el Covid-19, que es volquen a fer obres socials i tot aquest tema. Llavors, què passa? Que nosaltres tenim un dispositiu que jo puc imprimir 5 al dia. Per què? Perquè aquesta peça és una mica complexa, triga un dia en imprimir-se, tinc 5 màquines, 5 al dia. Molt bé. Si és una cosa que ha de ser bona per tothom i la gent la impliques i fas aquesta crida al Moviment Maker, passes a tenir 15, 20, 1.000 peces al dia. Feina tens després per instal·lar-les, però és un moviment que d'un dia per l'altre pots arribar a tenir grans solucions. És la gràcia de tenir una minifàbrica a casa. Què passa? Això podria ser un fracàs. Per què? Perquè el dispositiu submarí no hi ha cap material que sigui tan agradable, que no sigui tòxic o no es desprengui per la zona de sota el mar i que sigui... Per l'ecosistema, el medi ambient. Exacte, el medi ambient. Llavors, això ha sigut un fracàs. Pensar que amb el 3D podríem fer això. El que passa és que el 3D ens ha donat una altra solució que és, possiblement, farem la crida del Moviment Maker per fer els motllos per poder omplir d'un material que realment sí que és beneficiós o com a mínim no és destructiu pel medi ambient. Llavors, això sí que podem tirar per aquesta línia. Però realment, equivocar-se de material pot ser un fracàs. És una cosa que s'ha de tenir molt en compte. Les visores del Covid, òbviament, tampoc és un fracàs. Monetàriament, fabricar una visera per Covid, ara mateix, clar que és un fracàs fer-ho en 3D. Ara ja tothom pot... Hi ha empreses que en treuen a milions i a milions i a milions, però quan aquestes empreses no estaven preparades, aquí hi ha un dels avantatges del 3D que aquí es sortia o es fabricava viseres perquè poder servir hospitals i tot aquest tema.
Què vol dir? Que un dels punts positius també és la immediatesa que tens d'aquestes coses. Aquest tercer punt l'he afegit perquè farà un rato, perquè estava parlant amb una empresa que vaig col·laborar aquí fa un temps, de Vic, i m'he recordat d'aquest cas i dic, mira, pot ser un fracàs, pot ser un fracàs. Ells ja havien de fabricar una embocadura i havien pensat o van contemplar la idea de si el motllo es podia fer en 3D o no. A mi se'm va preguntar, ho vam avaluar així, però ells, amb l'experiència que tenen en el seu sector, van decidir que podien fer-ho amb xapa i a partir de la xapa posar-li, crec que era guix, i fer el motllo evitant el 3D i de manera molt més barata. Fantàstic. Realment, ells van trobar la solució que jo no havia sabut trobar en aquell moment. I en un altre cas, és per aquesta empresa de bateries, un posicionador de piles, era per una bateria completa, s'havia de mirar com una peça bastant extensa que pogués definir on anava cada pila i cada bateria. Què va passar? Això vam definir fer-ho amb un material al principi, un material que, en el seu dia jo els vaig preguntar que a quina temperatura podien arribar aquestes piles, aquesta bateria. I em van dir 55-60 graus de punta. Què va passar? Que jo vaig agafar el forn de casa meva i vaig agafar la peça i la vaig ficar al forn a 55 graus i a mi em sonava que la temperatura de cristal·lització era aquella. Què va passar? Que es va deformar. Fracàs total. Però què va passar? Que vam canviar de material, vam buscar una altra tecnologia d'impressió i ara realment és el que s'està servint en aquesta empresa per poder posicionar les seves piles. Opcions per incloure el 3D a la teva empresa. Adquirir una màquina de fabricació additiva. Aquí hi ha un món també. De tot el que hem parlat, que si necessites una molt cara, operaris, instal·lacions, tot el que vulguis, a alguna molt barat, és una que es pot fer. És una que realment ho tindràs molt a l'abast i pot ser molt útil, però també, òbviament, t'has de plantejar si et surt a compte, si li donaràs ús, si acabarà plena de pols o no. Una opció molt bona, si tires endavant bastants dissenys, bastantes peces i creus que pots treure rendiment, el renting. Hi ha rentings que surten bastant bé al mes, que estan oferint moltes empreses de màquines bastant bones i que el que fan, i molt important, t'ofereixen servei tècnic al dia. Què vol dir? Que tu t'hauràs de preocupar només d'imprimir. Si et dediques a això, crec que val la pena i utilitzes per imprimir, val la pena tenir la teva màquina on una altra persona es cuida que et funcioni. Fantàstic. És una cosa que pot sortir molt rentable. Després, empreses que ofereixen serveis de fabricació additiva. He vist que per la zona d'Osona n'hi ha diverses i no està malament donar-los una ajuda a aquesta gent, a part que us assessoraran molt i molt bé. Per què? Perquè és gent que va creure en el seu dia que el 3D canviaria el món i han obert un local que costa diners, que han invertit en impressores que no són fàcils i és gent amb molt coneixement que igual per la situació que està molt naixent això no estan traient prou partit. Segur que us tractaran de la millor manera perquè és el seu negoci, saben més que ningú. Només cal veure els grups de Telegram i tot el Movement Maker que realment hi ha gent que en sap molt, moltíssim, es passen 8 hores al dia amb això i us poden ajudar molt. I un altre recurs, per si no voleu tenir res de res, que us porto aquí, hi ha pàgines web d'empreses molt potents amb impressió, amb molt capital darrere, que han comprat impressores molt bones i ofereixen serveis d'impressió. Anem a veure l'exemple. Jo, aquell cargol tan fantàstic, aquell cargol tan fantàstic que us he ensenyat al principi, és fantàstic, però he de dir que crec que és mètric, és una exageració, mètric 20 i fa com 150 mil·límetres de llarg. Aquesta és una de les pàgines que es diu Work, és la més barata que he trobat i realment està molt bé i mecanitza així. Llavors, tu poses el teu model STL, el teu model que has dibuixat, com és el nostre estimat cargol, li hauria d'haver posat un nom, el cargol de Manlleu o alguna cosa així. I aquí directament et diu els preus. Això és enorme, per això és tan car. Però si t'hi vas fixant, a mesura que compres més, és més barat i si t'esperes més temps és més barat i és de manera molt particular. Això és una exageració. Òbviament, aquí es veu clar que si has de comprar un cargol, segurament et surt de comprar-lo a la ferreteria que no imprimir-lo. Però, clar, he de dir que aquest cargol és exageradament gran. No sé per què l'he posat, perquè em va agradar en el seu dia. I, apunteu-vos-ho, Work, això està molt bé. Realment jo ho miro bastant perquè dona molta guia i si a mi em donessin
10.000 peces aniria directe aquí perquè el preu seria molt assequible. Doncs bé, anem a les conclusions. Espero anar bé de temps, que no l'he mirat gaire. Sí, Àlex, sí, perquè tenim algunes preguntetes per aquí que també ens portaran al darrere. Endavant, va. Conclusions. El que volia transmetre, una eina més. No ha de ser una obsessió, no és la revolució. Ho serà, poder, però encara no ho és. Una eina més que us pot ajudar, igual que quan has de fabricar un producte o alleugerar un procés o millorar-lo, això, pots comptar amb fusta, xapa, amb tal proveïdor, amb plàstic, amb no sé qui que fa no sé quantos, amb Amazon que trobes coses que poden ser útils. També pots tenir en compte la impressió 3D perquè et pot servir i et pot solucionar problemes a mesura. És una cosa bastant fantàstic. Quan és útil? Quan costa menys que les alternatives, obvi. I també tenir en compte que el temps és immediat. Tu, si disposes d'una o parles amb algú que en té alguna, el temps és immediat. Amb això de les alternatives, que costa menys les alternatives, m'ha passat moltes vegades que algú em diu necessito no sé què en 3D, no sé quantos. I jo buscar-ho a Amazon i trobar-ho per 2 euros. És el que us dic, una eina més, no és el futur, perquè tenim molts futurs ara mateix aquí a tocar. Casos pràctics d'utilitat. Puc repassar una mica els casos d'èxit i podeu extrapolar el que vulgueu perquè realment això és com l'Excel. Saps això que diuen en plan, què pots fer amb Excel? Doncs mira, tot el que tu vulguis si saps com fer-ho, no? Doncs estem en el mateix. Hi ha moltes coses per veure. Jo no us diré, mira, pots fer motllos, pots fer no sé què, pots fer no sé quantos. Clar que es pot fer. Podeu fer tot el que necessiteu, però sempre que us surti a compte. I fem un repàs d'incorporar una peça com a part d'un producte. Si és d'una tirada curta, com si diguéssim, o mitjana. Prototipatge és bàsic, això és negar-ho seria una tonteria. Modificacions d'un estàndard. Això ho he ficat perquè m'ha passat i perquè ho trobo bastant important. Normalment competeixes amb altres preus, altres empreses, quan fas un projecte. I si tens un producte propi, a vegades diuen sí, és que imagineu-vos una instal·lació, m'agradaria, però em falla que aquesta solució no està donada. És un bon moment per buscar solucions i si dintre d'aquestes solucions el 3D et pot ajudar i pots vendre aquesta gran comanda, val la pena fixar-se una mica. Igualment s'estudiarà si es pot fer d'una manera o una altra, però pot ser ficar al cap al dia a dia que el 3D pot ser una solució. Per entendre coses complexes, realment era com el cas del forn, el cas de fer una reproducció en un dia, perquè la gent que realment en sap pugui opinar i a part s'entén molt millor a vegades quan ho veus que en un CAD, també val la pena, al meu parer. I com a solució provisional, això ho he copiat de la primera xerrada de Manlleu 4 d'una empresa que es deia Some, de Sant Quirze de Besora, que deia que ells tenien unes màquines així i que quan se'ls trencava un recanvi l'imprimien i el substituïen fins que no arribava al bo. Ho vaig trobar fantàstic. És una d'aquestes coses que jo no us les hagués posat com a punt, però aquest home em va fer obrir els ulls i dir, hosti, que ben pensat, realment. I aquí estaria tot. Espero no haver-me allargat i no haver sigut molt pesat, però en principi aquí estaria tot. No, molt bé, Àlex. Molt bé. Moltes gràcies. Ara espera't que no hem acabat perquè ara ens han arribat algunes preguntes al llarg de la teva xerrada i abans recordo, mentre ara faig la primera pregunta, recordo el telèfon per si algú s'anima encara a preguntar més coses. És el 60 58 71 39. Aquest telèfon és el de WhatsApp. Àlex, ja pots imaginar quina és la primera pregunta, que ens demanen ordres de magnitud dels tipus d'impressora. O sigui, quins esglaons d'inversions necessiten aquelles diferents impressores que al principi has explicat. A què et refereixes? A quin tamany es pot arribar a imprimir? No, costos, preus d'adquisició de màquines o inversions necessàries. Això es pot tenir un altre dia, no? Aquella diapositiva que us posava de millora respecte al preu reflexa molt bé el que hi ha. Tu pots comprar una màquina per 200 euros i et farà molt servei. Però les millores a mesura que va augmentant el preu són notables. No parlo de les impressions de SLS, que és per làser, i per aquestes que funcionen amb sorra i tinta, les d'injecció. Aquestes
creu-me, van molt bé. Jo t'he feinejat moltíssim. He imprès coses en metall i és increïble, però no crec que tothom vulgui estar disposat a gastar-se els diners que estan demanant. Ja arribarà, però ara per ara no. Estem parlant de... Això, xifres. Pots dir xifres, ordres de magnitud? Sí, les d'injecció per tinta estarien vora el pack per poder imprimir 350-400.000 euros més la instal·lació. Per això ja és una cosa que jo descarto. Per exemple, les FDM per fundició de material, que poden donar molt bon resultat, pots tenir una molt, molt bona, estem parlant d'alta gamma, per 10.000. Per altra banda, les de resina, la SLA, la primera que he dit, que més aviat per prototips i aquestes coses, n'hi ha de molt barates, però jo crec que per... Mira, avui estava mirant uns vídeos d'una gent que es diuen Join 3D que per... crec que eren 1.500 euros tenien alguna de molt bona qualitat. I per altra banda, me'n deixo una, que és la SLS, aquests també van molt forts. Estarien al nivell de les màquines d'injecció de tinta i no he vist que hagin fet... Sí que tenen una part que són més aviat d'escriptori, que acostumen a ser més barates, però he de dir que no tinc ni idea del preu. Crec que deu estar al voltant de 1.000-2.000 euros. Vale, per situar els ordres de magnitud. Jo penso que més o menys està contestat això està clar. Te'n faig un altre, que també és molt interessant. Intuït tal qual, Diu, havia sentit que en el cas dels equips de treball de màquines, la impressió 3D és útil quan s'espatlla una peça de la màquina i que l'imprimeixes una en 3D és provisional, però et permet que la màquina continuï funcionant. Mentrestant, t'arreglen l'altra. Ara, el problema és que la de 3D, la peça que t'han posat de 3D, dura molt menys. D'això què en penses? També què podries dir? Aviam. Estem parlant, depèn del tipus de màquina que vulguis arreglar o que se t'ha espatllat la peça o així. Creu-me que hi ha... No cal anar a una màquina molt cara, amb una màquina de mitja gamma d'extrusió, pots arribar a fabricar peces, tu pots arribar a fabricar substitutius, és obvi. Crec que estan a un nivell molt alt i realment pots arribar a substituir peces. Però és veritat, en certa manera, jo si tingués una empresa, em trenca una màquina, ho posaria com a provisional perquè entenc que aquella empresa que m'està servint el material i em dona el recanvi té molt ben estudiat que aquella peça funciona bé. Tu li pots donar, per exemple, pots curar-te en salut i donar-li més duresa, més flexibilitat, però si està fet amb aquell material, és probable, no sempre, però que funcioni bé. Jo he modificat algunes màquines, no importants, però màquines més aviat casolanes, i a l'haver incorporat les meves peces també he fet que la cosa funcioni bé i segur que en més d'un cas, jo no ho he pogut quantificar, però he fet més d'una millora. No, interessant. Tinc una altra també, que aquesta és molt curiosa. Intueixo una mica... A veure què en dius tu. Es poden fer amb 3D productes on el disseny estètic és molt important, tipus joies, ulleres, aquest tipus de producte. Entenc que és producte final, Entenc que és producte acabat. Sí. Mira, hi ha una tecnologia que és la més barata, aquesta és la primera que us he presentat, la SLA, que aquesta és completament especialitzada o molt utilitzada en el món de l'odontologia i joieria, sobretot. No s'imprimeix directament, és veritat que s'utilitza, imprimeixen amb una resina que és semblant a la cera, que crec que es diu cera de sacrifici o alguna cosa així, que ho utilitzen com a motllo per poder volcar després el material que necessiten. Allò de la cera perduda. Perdona? Allò que en diuen de la cera perduda, la cera perduda. Exacte. I en temes de joieria sí que he vist molt clar i molta gent que està produint peces directament impreses. Vull dir, ja no com a motllo, sinó directament impreses i, mira, sap greu no haver buscat alguna foto i posar-la perquè realment és útil. Sí, és una cosa que s'està fent i que està tirant molt. I gent molt jove, he vist, sobretot en joieria, s'estan ficant molt dins d'aquest tema. Abans de la següent pregunta te'n passo una nota que sàpigues que diuen que felicitar el ponent, explicació molt clara. Vale, fantàstic, merci. Un altre que també ens arriba, diu, com a pregunta molt genèrica, diu, vale,
jo tinc una empresa, compro una impressora, però necessito un enginyer full-time dedicat. Surt més a compte externalitzar aquest servei? Quina gran pregunta, Difícil, Tu tens... És que al final depèn de moltes coses, però anem a mirar de ser pràctics. Si l'has d'utilitzar tot sovint, en principi, un enginyer full-time, no, ha d'estar... La impressora ha d'estar allà. Sí que ha de tenir com un petit cuidado periòdicament, però que no afecta el dia a dia de ningú. El que passa sí que a les reparacions i tot això són màquines complexes, poden fallar moltes coses i la reparació sí que recomano externalitzar-la o com a molt que et donin facilitats per això. No cal tenir un enginyer full-time allà, però sí que hi haurà un enginyer que perdrà hores amb el tema. No serà full-time, però tingues en compte que perquè les coses surtin bé s'hi ha d'invertir. Externalitzar-ho, de totes maneres, jo ho trobo molt lícit. És el que us dic. Hi ha gent que en sap moltíssim. Inclús hi ha un prototip de persona que li agrada jugar amb ell, en té una casa, i aquesta gent de reparar-la, canviar-la, així arriba a saber molt. Vull dir, a vegades tenir algú perdent el temps mirant vídeos de com reparar alguna cosa, et surt més a compte externalitzar-ho, i de la mateixa manera, si ho utilitzes molt de tant en quant, encara més. Molt ràpid. Una que suposo, m'imagino per unir la resposta. Tal qual ens l'han fet, quines mides de peces puc fabricar? Vale. Aquí també hi ha una carrera en superar-se. Les màquines més grans que he vist que estan al mercat ara mateix estan traient uns 450 mil·límetres, que estem parlant de mig metre. Posarem, a grosso modo, al màxim mig metre, per mig metre per mig metre. D'aquí no superarà. Què passa? Però si tens coneixement de com funciona això del 3D, per això parlo sempre a vegades que val la pena consultar-ho, saps com es pot imprimir modularment per després ensamblar i tenir la teva peça final. No és res complicat, és una cosa que està en el dia a dia. Sí, a tots ens agradaria poder imprimir una casa o un barco, no? Sí. Però això, ara per ara, està fora de lo que és comercial i és una cosa, a més, de projectes de gent que ha volgut experimentar i crear quatre torres perquè al final funciona més el mateix. L'altre dia vaig veure una que fabricava una casa que tirava ciment i era una FDM igual, amb Arduino, amb el mateix codi, tot igual. I aquesta te la faig jo. I impressores pel sector de l'alimentació? N'hi ha... Crec que totes les tecnologies, menys la de resina, tenen materials compatibles amb l'alimentació, que per si hi hagués contacte amb qualsevol tipus d'aliment. Però sé que estem parlant a un nivell d'una bona impressora i un bon... Bueno, clar, depèn. Al sector de l'alimentació, sí. Depèn de quines funcions et pot servir qualsevol material, qualsevol cosa, perquè al final serà una màquina, però si ha d'entrar en contacte i ha d'estar amb sales blanques i tot això, s'ha de mirar. És una un preu elevat. Però pensa que realment també s'imprimeixen coses que s'utilitzen per posar-te en estat en contacte i te les posen a la boca, si en el cas de l'odontologia o si s'imprimeix en titani no triarem en fer caderes d'impreses en 3D. Llavors, estem molt a prop i... Molt bé. Àlex, et faig l'última perquè potser ja estem... Potser la gent també té... Mira, que has parlat diferents vegades del moviment Maker. Si pots explicar una mica més en detall de què es tracta. Bueno, això serà una mica pràctic, d'acord? Moltíssima gent. Hi ha poder dos perfils que podria definir de persones, que és el que es compra una impressora i la fa funcionar i li va bé i tot això. Bueno, això la fa funcionar. Després hi ha un altre que la compra i com que no sap què imprimir, poder acaba sent avorrit i acaba plena de pols. Després hi ha un altre que és el que se'n compra una i diu, hosti, això m'encanta, se'n compra una altra i així és com vaig començar jo i en cap cas vaig pensar que repercutiria a la meva facturació d'una manera com a extra, com si diguéssim. No és una que tingui molt pes, però està molt bé. Doncs sembla que tota aquesta gent estem connectats per Telegram sobretot
i que quan un motiu s'ho val, la gent es volca en fer-ho. Ja no només de si tens... Hi ha gent molt experta. Jo pregunto si ara mateix si se m'ha trencat alguna cosa o si vull fer alguna cosa, m'ho responen al minut perquè som moltíssima gent. Però quan la causa val la pena, sembla ser que la gent es mou per produir coses que puguin ser necessàries. Al final, si tens alguna cosa a casa i pots fer un bé, la gent es veu una mica obligada o amb il·lusió de poder ajudar, i aquest és un moviment que és real. Realment s'ha vist només en el Covid, però hi és cada dia, i si tornés a passar alguna cosa greu, tornaria a estar allà perquè és una solució. Al final és una impressió el que fas donar-te solucions. Molt bé, escolta'm, jo penso que ha sigut molt interessant. Si us sembla ja m'adreço una mica de tots, posem punt i final. Àlex, moltíssimes gràcies. Vull dir, penso que has aportat informació molt clara i realista i has vist, tan felicitat. O sigui, penso que a la gent li ha agradat. Ja hem dit al principi que això era una de les 2 sessions que dediquem a la impressió 3D. La setmana que ve, el dijous que ve, en tenim una altra, també a les 6 de la tarda. Ja rebreu també les invitacions. Ens trobem virtualment el dijous vinent. Rebreu un correu per inscriure's i bé, esperem tornar-vos a veure la propera setmana. Els vídeos de cada sessió els anirem penjant. Es penjaran segurament a YouTube en el canal de l'Ajuntament. I res més, donar-vos les gràcies a tothom, David, Àlex i a tots vosaltres que heu assistit a la sessió. Moltes gràcies, bona tarda i fins la setmana que ve. Gràcies per tot. Merci. Adéu. Adéu-siau. Ciao.